Quedes molt cuqui amb les ulleres així, per cert. Molt bé, moltes gràcies. No, joder. No me les trec perquè m'ho hagis dit, me les trec perquè hi ha de veure. Benvinguts a audio.png. Escric com a paraula punt, no com el símbol punt. P-U-N-T. Sí. Nosaltres som l'Àlex i el Dan. I això és un podcast de notícies recents. Bueno, aviam, recents de l'últim mig mes, tampoc ens escanyem, Bueno, sí, de l'últim mig mes. Però seriós, És un podcast seriós. Sí, seguim les notícies arran d'informació i no ens distraiem mai. Bé. Doncs això, gaudiu d'unes 2 o 3 notícies d'actualitat i, bueno, de 2 gamorosos trobant de gràcia. Àudio. Punt. PNG. Hola, Cade. Què tal, tio? Això no és la tercera presa que fem en absolut. Només vull que ho sàpiguen els oients que tot això és improvisat i des de la primera. Res, aquí ni l'ambulància, ni el tartamudeig, res. Aquí anem directes. Exacte. Per cert, Cade, i completament en dissonància de tot. Tio, saps en què et deixo la setmanada? Hòstia, ho he d'endevinar o m'ho diràs? Va, et dono 3 pistes. Una és blanc, 2 és viscós i 3 ho venen al Mercadona. 4, tu menges? Estem parlant de iogurt. Precisament, Cade. La meva addicció a iogurt grec no para i a més m'està arruïnant la vida. És així, de fet, és el problema de molts espanyols, catalans i balears. Els valencians no. No, valencians no. Els valencians tenen la seva pròpia font de iogurt. Amb el garrofo ja tenen que passen. És així, València té la paella, la taronja i el iogurt. Exportat, evidentment, tothom sap. València, la petita Grècia. Exacte, la petita Grècia. Hòstia, joronya, que joronya, tio. Un salut d'aquí des d'Alacant. Sí, un salut... Si ens veniu a buscar per partir-nos les cares des de València, sabeu que estem a Alacant, us estarem esperant amb la cara destapada. Baixeu a Alacant, cabrons. Baixeu a Alacant. Bé, doncs, com anava dient, crec que tinc la solució als teus problemes econòmics. Collons. Ni que ho haguéssim fet un guió per això, vull dir, ni que ho haguéssim fet scripted. Jo no veig ningú guió aquí. No. Tot surt correcte. Natural. Absolut. Com el iogurt. Doncs bé, jo saps que soc un home bastant intel·lectual. No riguis, Daniel, és que està rient. És veritat, el iogurt és feina sèria. Correcte. I anava jo en els meus passejos matutins per Muy Interesante. I m'he trobat aquest article del que sembla ser branded content, que és bàsicament contingut que les marques paguen perquè tu escriguis. No tot han de ser bromes, alguna cosa és educativa, tu. Exacte. I això pensava jo. Però he entrat i m'he donat compte que això no és branded content. Això és una puta meravella. Aviam, o sigui, m'estàs dient fins i tot que encara hauríem de donar les gràcies a la gent aquesta que ens fot publicitat de forma poc ètica. Correcte. I és que et llegiré l'article només perquè tinguis un tastet del que estem a punt de parlar. Som-hi. Postres sanos y deliciosos, esta es la yogurtera que lo está petando en Amazon. Jo tinc un problema que si jo sóc català, si no m'ho dius així ja saps que jo no vaig aprendre mai castellà, saps? Perdó, deixa'm-ho traduir-te al català. Va tu a l'olla, aquesta iogurtera ho està... És que ho flipes. Collons, tu. A l'Amazon. M'agrada perquè cada cop que t'has de fotre més català vas més cap al nord. Ho intento. No, m'encanta. Jo per mi, català significa nord. Si no ets del nord, no ets català. I ho diu un barcelonès. Els col·legues de les Terres de l'Ebre ara mateix es volen al teu cap, però bueno, tot bé. No passa res, hauran de travessar primer el riu. Què passa amb aquest producte? Què passa amb aquest producte, Cade? Doncs bé, Muy Interesante ens diu que el iogurt és un dels aliments més saludables i que aparentment hi ha una espècie de iogurmania en la qual, en la qual la gent està comprant, però una borrada de iogurts. Jo, iogurmania, em pensava que era un fetitx. Personalment, vull dir, no ho aplaudim, però tampoc ho condemnem. Sí, Pornhub, iogurmania i primers resultats. Vale. Vinga, som-hi. Tu no ho has fet? Doncs, bueno, es veu que han estat fent números, els de Muy Interesante, i s'han donat compte que de cop i volta hi ha hagut una pujada de ventes acollonant per una iogurtera, que és la iogurtera de Severín. De què? Severín. S de Sevilla. És el Severín. Exacte. B de batu a l'olla, és el B Severín. No, és B de visca. És el Severín.
Batua i visca van les dues amb B baixa. Impossible, Batua va amb B alta des de sempre. Cada haurem de parar el podcast per buscar-ho, això. Busca-ho ara mateix. Bueno, com a mínim no és... Nois, el que esteu sentint ara és el Daniel teclejant amb nerviosisme perquè s'ha equivocat en una paraula en castellà i en català. Batua a l'olla, col·lega. Impossible, impossible. Mare meva, acabo de donar-me compte de que la meva vida ha sigut una enganyifa. Barcelona és el lloc on es fabrica Severín, d'allà ve la B. No, collons, que és B baixa, ja ho he dit bé. Collons. Ja ho hem dit bé, collons, que és Batua a l'olla. Vale, que m'he equivocat jo. Severin. Total, això, que la iogurtera Severin, aparentment, ha tingut una pujada de collons en ventes perquè la gent ha decidit que ja està fins als collons de comprar-li a la Danone i que vol fotre els seus iogurts. Evidentment. I una cosa et diré, fins i tot abans, perdona que et talli, quins números deuen tenir el Muy Interesante, quines bases de dades han hagut de hackejar per robar-los les estadístiques a Amazon per fer aquest recull. Potser, i no vull ser mal pensat, s'ho estan inventant, però això ja no ho direm. Clar, jo saps que el primer que busco són referències. Quan llegeixo una notícia i dic, hòstia puta, la iogurtera ho està patant, vaig a mirar d'on surten les referències. Si t'has en format APA. I Muy Interesante no me les proporciona. Per tant, entenc que potser la referència ve de la Ioli, Del què? O d'en Chechu, el millor amic del redactor de Muy Interesante. S'hauran equivocat. S'ho hauran deixat. Ara, també et dic que no m'estranya que sigui la més venguda tal com t'ho posen. Vull dir, la iogurtera Severin tiene 7 vasos de cristal de 150 milímetros. ¿Milímetros? Mililitros. Milimetros. Milimetros. Vale. Mililitros, que tothom sap que és la mesura estàndard del iogurt a Suècia, que no a Barcelona, que te'l venen més petit perquè la meitat és aire, tothom ho sap com les patates. Ara ja no sé si m'estàs fotent la pirula o no, No, home, no. Vale, estava flipant, dic, hòstia, avui... Total, són llibres de fugues i a més tens el... Clar... Ui, no ha passat res. Què t'han parlat, Daniel? No ha passat res, continuem. Són llibres de fugues i a més, clar, foten la tapa transparent com les Game Boys perquè vegis com funciona la fermentació. Aquesta referència hi ha la meitat dels espectadors que van néixer el 2020 i no l'entendran, lo de la Game Boy. La gent que ha nascut del 2000 cap a dalt no sap lo no sap lo gratificant que és tenir una consola amb una carcassa transparent i veure tots els microchips i tota la merda allà dintre. A mi em fascinava. Veies l'electricitat córrer, de vegades, i si eres prou ràpid la podies enganxar sota el botó i llavors ja deixava de funcionar la Game Boy. Exacte. Captures el geni de l'electricitat i llavors et dona 3 desitjos. Només ho podies fer un cop. Normalment només et donava el Pokémon Rojo. Exacte. La clau de viure als 90 era el desconeixement absolut sobre la tecnologia i la fascinació absoluta per veure com funcionava. Exacte. No com ara els nascuts de 2000 cap a dalt que ho saben tot. Abans teníem màgia i ara tenim contaminació aèria. I Instagram. Total. I llavors, aquests vasets petitons de 150 mil·lilitres, quants n'hi ha, dius? 7. 7. Per 150. Correcte. Que a més 7 és la mesura estàndard per una família de 2 a 3 persones. Escolta, ara ja no em fio res de tu, vale? No, i és que a més, si és una família nuclear dels anys 50, que són 4 persones, aquí el nen petit no us l'estimeu tant. Perquè no repeteix. Saps? Clar. És que el nen no ha de repetir mai. Però, pobret, o sigui, ja va néixer una higueta... Jo ara ja m'estic imaginant, del 1950, aquesta iogurtera a Amèrica amb la polio, saps? Vull dir, bueno, pues el nen, pues, tampoc durarà tant, saps què vull dir? O sigui, percentualment, la vacuna no s'ha inventat. Quan es va inventar la vacuna? Perquè jo estic dient el 1950, però... No, la vacuna va ser prèvia, no? El 1950? Jo crec que sí. Hòstia, espero que sí. Nois, perquè veieu que aquí ens farem les coses en sèrio i us volem donar bé les dades. El Daniel està buscant ara mateix invenció de la vacuna. Vacuna polio, ¿cuándo? Veus que ja li poso en castellà perquè si no sé que no m'entén, perquè no està... No! Perdona, la ansiada vacuna de la polio llegó en 1955 de la mano de Jonas Salk. 55? Hòstia, però això és... Hòstia, sí. Ha sigut super accurate. Vull dir... O sigui, ha sigut 1950 t'ha faltat el 5. Jo estava fent broma. Vull dir, de debò que estava fent broma, però aparentment hi havia molts nens que es morien i alguns que sobrevivien. No, és que el tema de vacunes, ja et dic, és una bogeria, perquè és que des de la invenció de les vacunes, l'esperança de vida ha incrementat tant i l'eficàcia de les vacunes és com que cada cop és més certera. Pot ser...
ara potser l'estic pifiant i estic fotent molt el peu dintre la galleda, No, però no, tranquil. estem aquí per fotre'l, no? Però a mi m'han explicat des de petit que l'origen de les vacunes és això, un granger que ordenyava les vaques i un metge es va donar compte que el granger es posava menys malalt que les altres persones i es va donar compte que era degut a que al munyir les vaques es feia ferides a les mans i en aquestes ferides entrava no sé què de la vaca. Sí, em sembla que era com una cepa menys virulenta pels humans de la mateixa malaltia per la vaca. Llavors, el sistema immunològic podria... Estic pensant que tenim amigues biòlogues i potser tot això que estem dient... Després ens la foten, no et preocupis. Després ens venen... Però això ja està gravat, això ja està gravat. Exacte, tu ets tonto, però això no ho sap ningú. El sistema immunològic ja està una miqueta entrenat, llavors el que va dir, el que faré ara és agafar sang de vaca i injectar-la a gent. Brutal. El senyor era un noble igual. Sí, o sigui, infectava el servicio, a l'ajuda, saps? Bé, tampoc ens passem ara... No com ara, que els polítics són els primers en la línia de front per punxar-se. Corta. Corto. Nois, no heu escoltat res, borrem. Iogurtera, ens la podem punxar? No, te la pots menjar. La iogurtera. Ojo, però és que no acaben aquí les avantatges. Encara hi ha més? Encara hi ha més. Muy interesante, no deixa ni una i sense punt. T'agrada la meva referència? La referència què? A l'expressió castellana? A l'expressió castellana. Jo ja saps que sóc de Barcelona, per tant parlo el castellà i el parlo molt bé. Jo tinc opinions. Aleshores, muy interesante, diu, ojo, sabem el que estàs pensant. Sí, molt bé la iogurtera, me l'heu vengut molt bé, però és que jo sóc vegà, vegetarià. Exacte, i el iogurt, com tothom sap, ve de... Es fa amb llet. Vale, sí. Bueno, vull dir... No, t'estava deixant una liu per dir una bajanada, però no passa res. No, jo no em foto amb vegans i vegetarians que després em linxen i no vull problemes, tio. Vale, d'acord. Digue'm que hi ha una màquina de fer llet d'ametlla per fer iogurt d'ametlla. Calla. Et diu, muy interesante, s'agafa i diu, mira, saps què? Posaré les pilotes sobre la taula. Et donaré una puta recepta, tio. Una recepta. Yogur con leche vegetal. Ajá. Y el tío, aunque debes saber que no solo se puede hacer yogur con leche animal. Clar, lògic, vull dir, si hi ha tipus de llets, doncs pots. Bueno, no sé. No tinc ni idea com funciona. O sigui, sincerament, tu em dius llet de soja o llet d'anacardo. De fet, tot lo de la soja en si és un concepte que em fascina. Sí. Perquè la soja en si, la planta, si no m'equivoco, és blanca. Els brots són blancs. La salsa és negra. Sí. Però la llet de soja és blanca un altre cop. Exacte. I els petits grans són marronets així. I tots estan dolents, terriblíssims. Bueno, posarem un pin aquí perquè jo tinc opinions contràries respecte a la soja i respecte a Ghibli i a lo millor ens hi podríem tirar com 3 podcasts més. No vull que em diguis coses contra Ghibli, així que estarem bé. Em sembla fantàstic, seguirem sent amics. I això, nois... Però una mica menys. Fantàstic. Nois, benvinguts al podcast on a poc perdo l'amistat amb el Daniel. Bueno, i això, si voleu iogurts i no voleu pagar molt, aneu a l'article Muy Interesante, postejat avui mateix. Agafeu-vos una iogurtera de Severin, que aparentment ho està empatant, i disfruteu de la vida. Que bé, ens hem estat fotent tota aquesta part. Ui, és que és branded content, no sé què. Els hem fotut un anunci amb Muy Interesante que jo crec que no es paga amb diners. Més que res perquè no tenim cap mena de promoció. Correcte. No, i si algú té contactes amb Muy Interesante, ja ho sabeu. Foteu-los el toque i que no ens denunciïn, que ens paguin. Hola, audiència. Soc el Dani i estic al top 2 dels locutors del podcast. Heu arribat a l'entremès? Espero que no tingueu gaire ànsies de iogurt, ara. Aquest episodi havia de tenir 4 notícies, però hem perdut l'àudio de la meitat. Així que ara haureu de viure sense saber què passava amb els furgons blindats de Manresa ni els Mossos d'Esquadra mossegats. Aquell poble és el Salvatge Oest, ja t'ho dic ara. Total, aquí posaríem un espai publicitari pels patrocinadors, però com que no en tenim... Bé, us deixo amb una curiositat. Recordeu que pot ser veritat o pot ser mentida. Sabíeu que la mostassa, el bròquil i la coliflor venen tots de la mateixa planta? Simplement es cullen durant diferents etapes de la planta. Això és tot. I espero que us agradi la següent notícia. Molt bé, Daniel. Fins a quin punt saps de
La borsa i Wall Street i tot això? O només has vist la peli? La borsa de Wall Street. La morsa de Wall Street, sí. Exacte, és un documental d'una bossa de plàstic i al final acaba bastant amb un missatge ecologista. Sí, no llanceu bosses al mar, si us plau. Exacte. O el que et diuen de tant en tant quan el volen robar, no? La borsa o la vida. Oh, Déu meu. Aquest, no et preocupis, aquest el tallarem. Aquest el tallarem. Fantàstic. Aquest el tallarem, aquest el fotrem fora, que jo tinc una reputació a mantenir. Vale, ok, doncs deixa'm fer-te una pregunta més fàcil. Aviam. Ok, hem quedat que de Wall Street ni tu ni jo en tenim ni papa. No. Vale, de Reddit, què tal vas de Reddit? De puta mare. O sigui, pots veure fotos, pots veure preguntes de gent... Pots trobar subreddits guarros... Molta tralla. Pots veure molta tralla de Reddit, però el visito cada dia. Per aquells que no sapigueu, Reddit és la versió popular i anglesa de Forocoches, 4chan... Mira que estava pensant en què em compararies Reddit. I has anat directament als fòrums, potser de gent una mica més conservadora. Menys que Forocoches té molta tralla, Té molta tralla. Té molta tralla. No, aquí estem d'acord. Gent de Forocoches, un saludo. I eso. Bueno, total... Reddit és una plataforma en la qual hi ha com moltes seccions diferents i una d'aquestes seccions es dedica a la borsa o a comentar la borsa, perquè no només... Bueno, tenen seccions cultes, collons. Diries fins i tot aquesta secció que és la Wall Street Bets? Hòstia, pues sí, efectivament. Veig que tu també freqüentes la pàgina. No, de coincidència pura, No ho he vist en mi vida, això. Nois, el Dani sap d'estoncs. Ja sabeu, si algú... Exacte. Que no d'estocs. Que no d'estocs, d'estoncs. Però d'estoncs jo et puc ajudar a apostar malament a la borsa. Correcte. De fet, el Daniel m'ha donat una de les millors inversions de la meva vida. Exacte. Aviam. Aposta per Digimon, no per Pokémon. Jo soc útil com a broker, com a apostador. L'únic que has de fer és fer el contrari del que faria jo i ja aniries bé. Correcte. Una brúixola que apunta al sud. Bueno, doncs aquesta gent de Reddit es veu que ha seguit el teu consell i han decidit apostar en contra teva i en contra també dels especuladors de Wall Street, que tampoc se l'esperaven aquesta. Benvinguts burgesos, però si són una part molt important de la societat. Clar, vull dir, especuladors de la borsa, qui els necessita? Tothom. Exacte. A qui li fan nosa? Ningú. Exacte. Vull dir, com a l'antigua Grècia, que de vegades feien servir... Antigua, no antiga, l'antigua. Clar. Com es diuen? Sanguijueles. Sangoneres. Sanguijueles. Feien servir sangoneres per curar la gent, doncs potser... De la mateixa manera, els especuladors a vegades es poden aplicar a la gent per curar, perquè si no, no entendria quina és la utilitat. Hòstia, no entraré en la teva metàfora perquè és com molt insultant, però és molt accurate també, és molt encertada. L'únic valor que contribueixes a la societat és zero valor i és... Bueno, no sé, és igual. Sí, jo fas drenant de la sang de la societat. Home! Huele a mierda, sabe mierda, se ve com a mierda, a lo mejor és mierda. Exacte, no ho aplaudim i ja està. No I punt. M'encanta. Ho condemnem. Bueno, total, aquests especuladors bàsicament estaven fent ús d'una tècnica que es diu short selling. Short selling. Això... Que es diu vendre curt. Que tu pensaràs, hòstia, que guai, vendre curt vol dir que jo puc comprar les coses a un preu més baix perquè l'altre està minimitzant beneficis o alguna així, no? Si ets una persona intel·lectual que no ho som. No va això amb mi, però sí, continua. Però estaries errat i no series tan intel·lectual com penses. Llavors, hòstia, ara sóc intel·lectual. Exacte. Per no haver-ho pensat. Pum. Matemàtiques. Exacte. Doncs bé, short selling, per aquells que no sapigueu, jo inclòs, perquè me n'he hagut d'informar, és bàsicament una pràctica que consisteix en comprar una sèrie d'accions, pujar-los el valor, accions barates, els hi puges el valor, les vens, i un cop les vens, i el seu valor disminueix perquè evidentment hi ha hagut una compra ràpida i hi ha un excés, les tornes a comprar i obtens un benefici. Vale, la meva pregunta és com li infles el valor? Perquè imagino que l'infles, o sigui, realment el valor està inflat de forma artificial. Correcte. Vale, perfecte. Bàsicament el que passa és que com que tu estàs venent, com que tu de cop i volta compres accions a full, el preu de les accions puja. Vale? Què passa? Que aquests especuladors normalment el que fan és no pujar massa el preu per tal que la gent es refiï. Llavors, si estic equivocat, per favor, a comentaris, comenteu-m'ho. Si jo ho he entès així. El tenim deshabilitat als comentaris, però comenteu-ho. Però comenteu-ho o veniu-me en persona i em dieu Àlex, no tens puta idea del que estàs parlant i em sembla perfecte. És més, aneu a Twitter, bloquegeu-nos i per la quantitat de persones que ens bloquegin sabrem els que estem en desacord. Aquí està, fàcil. I no ens donareu gaire pel sac. Total.
puges el preu de mercat comprant més accions perquè es veu que hi ha una alça. La gent, de cop i volta, vens les accions, la gent decideix comprar aquestes accions perquè pensa, hòstia, la companyia està en alça. Clar. I després comença a baixar. Per què? Perquè la gent ha comprat accions, no hi ha més compres, per tant, els valors tornen a baixar. Llavors compres les accions baixades. I de nou, tot això en cap moment aplicant valor real, producció real... Mai. Vale. El valor real està sobreestimat. Vull dir... Saps què passa? Cabe, et seré sincer, vull fer alguna broma d'això, però m'encén. Et crema per dintre. Em crispa, d'una manera terrible. Quan et pares a pensar que hi ha més diners online dels que hi ha físics, i això no hauria de ser, perquè en teoria la comptabilitat de diners físics existeix per saber quants diners hi ha. Bueno, és interessant de veure. Llavors, clar, però llavors t'has de fer la pregunta i la gran resposta de són els diners... Aquests senyors estaven enfadats jugant a la borsa. Jonathan, si estàs aquí... Manifesta't! No et manifestis, que estem fotent un podcast. Compreu a la baixa. No, veus? És que veus? Per què sempre es diuen Jonathans als brokers? Hòstia, pensava que anaves a dir els poltergeist i dic, home, no sé, jo no els hi foto... No, home, no, els poltergeist es diuen Maria. Total. Sure. D'acord. Què Per aquells que no sapigueu, el Daniel és un expert en poltergeist. Exacte. Us podria explicar tot sobre ells, però no ho farà. Soc un expert i estic protegit als poltergeist en el sentit que no crec en ells. Llavors venen tots a casa i com que no crec en ells no tenen poder, però sí estan. Per cert, si no s'ha sentit el so, que jo crec que s'haurà registrat en aquest micro, esperem que sí, hi ha hagut un soroll com que el veí de dalt s'ha fotut una hòstia. És possible... T'imagines, tio, que allò era la calavera del veí de dalt? Aviam, perdona un segon, Cade, a dalt no tinc veïns. Aquesta part és terrat. Fantàstic. Ara això potser, ara sí que em comença a preocupar perquè dona sortit. Bueno, pot ser una gavina. Voladora... Gorda. Una gavina gorda que l'ha aterrat. Que voneja sota el mar, no? Ningú? Habaneres? Bueno, és igual. Total, aquests meravellosos brokers... No, fem-ho més orgànic. Per cert, parlant d'hòsties, l'hòstia se l'han fotut els brokers. Vale, la puta mare, Cade, això ho editem i és un segue perfecte, No editarem una puta merda. Què deies? Bueno, total, l'hòstia que ens hem fotut. L'hòstia que s'han fotut els brokers. Total, aquesta gent de Reddit decideix donar pel cul als brokers i diu, mira, saps què farem? Anem a comprar accions de GameStop. Vale. GameStop, per qui no sàpiga, ara està a la merda. GameStop és una cadena de videojocs en el qual els especuladors... Però no he dit que sigui una mala cadena, no he dit que no vengui bé, no he dit res d'això, dic que està a la merda a nivell d'accions. Molt amor a GameStop, no és res personal, és que ens hem posat amb l'anarcocomunisme des de bones a primeres i ara estem encesos. No es nada personal, solo es que no sé quién eres, com deia el bon rap de la cançó... Quina cançó era aquesta? I dic, bye, la fiesta està por allá... Continuem, per favor, sisplau. Sí, que encara en denunciaran. Ui, per t'imagines que ens tanquen el podcast per aquests 4 segons de molt cançó? Trist, molt trist. Si ens tanquen el podcast, nois, sapigueu que hem fet fama. Exacte. No, ens el tanquen per abans jo he cantat el Gavina Voladora, la vanera clàssica, bueno, sí, però que ara el té els drets les GAE. Les GAE, aquest gran amic. Bueno, total. T'ho dic a tothom. Bueno, total. Què li passa a aquesta gent de Reddit ha decidit fer costat a GameStop i dir, pues, donarem pel cul als especuladors que us estan donant pel cul. Perquè a nivell d'accions, els especuladors estan utilitzant les accions de GameStop per fer aquest short selling. Vale. Llavors, què han fet? S'han sincronitzat tots per comprar de cop i volta totes les accions de GameStop i pujar el seu valor. Vale. Només et diré que el seu valor ha pujat més d'un 200%. Home, no està malament. Estem parlant de que una acció que costava 40 pavos, $40, per a qui no ho sàpiga és el símbol de la S amb les dues ratlles, Continua, no. Ha pujat de $40... Sí, estàs insultant a tothom, és perfecte. No, it's fine. De $40 a 360. I no van conya, són números. O sigui, números reals. Espera, aquí no em surten els càlculs d'un 300%, d'un 600%? Això serien un 500. Bueno, ha pujat un tant per cent acollonant. He dit més d'un 200% per no mullar-me. Ah, no, clar, ha pujat més d'un 100%. Clar, si fos menys ja baixaria, saps? És lo típic que dius, estic pensant entre un número entre l'1 i el 10, quin número estic pensant i després entre l'1 i el 10. Clar, no hi ha error, Tria el número que he triat o menor. Trio l'1, collons, sempre m'atrapes. Total.
pugen el preu de les accions fins a un 360, $400, etc. 720 no kicks. Exacte. I fan que els especuladors piquin. Què passa? Els especuladors que no han vengut les accions, de cop i volta tenen les accions supercares, i els que han vengut les accions veuen que les accions estan pujant a muerte i intenten comprar. Ah, clar. Ahí està. Quan els especuladors compren les accions, els Reddits, la gent de Reddit, Redditors es diuen, crec, si no m'equivoco. Redditors, fins i tot. Redditors, si ho vols dir en català. Home, aquí és un podcast en català, més o menys en català. Es dediquen a vendre les accions a porrillo i a baixar el preu de les accions un altre cop als 40 pavos. Hòstia, llavors està fent el contrari del vendre curt cap als especuladors. No, de fet estan fent literalment un vendre curt, però intentant pujar al màxim el preu del vendre curt perquè els especuladors s'ho mengen. Curiós. Però una pregunta que tinc, Cade. Els especuladors normalment són gent noble. He intentat dir-ho sense riure. Són gent noble. Suposo que això diran, ben jugat. És com qui juga una partida d'escacs. Ben jugat, saps què? Heu guanyat aquesta. Oh, com m'agrada que em facis aquesta referència. Ho deixarem aquí i a la propera, o sigui, l'endemà, aviam si guanyem nosaltres, no? De forma respectuosa, imagino. Primer de tot, vull indicar que tinguin les xifres, van pujar els stocks un 1.500% en 2 setmanes. És més que un 200%. És més que un 200%. De moment no has dit cap mentida. I respecte al joc net i a les bones maneres dels especuladors, evidentment, et diré que... Digue'm, Cade. Et diré que els especuladors... tot això, normalment, quan tu especules, vull dir... normalment. Compres i vens accions a Wall Street, tu normalment ho fas a través d'un intermediari. Normalment són empreses de... Qui és aquest tu? Cade, qui és aquest tu? Si tu ho entès com a tu, Johnny Walker... Johnny Walker... Del whisky! El tio del whisky que és escocès, per tant no té res a veure amb això. Tu, senyor Adam Smith... Sí, l'Adam Smith. Total, perdona que et talli. No, això. Bàsicament, normalment necessites un intermediari per fer aquestes coses, però els redditors, com li diu el Daniel, van trobar una pàgina web per fer-ho sense intermediari. Què va passar? Quan aquests especuladors es van donar compte que els estaven fotent la pirula i que estaven perdent milions de calés, van decidir denunciar a l'aplicació en qüestió. Denunciar-la? Sí. Cuyo nombre no me acuerdo ara perquè no he fet el treball de guardar-me el nom. Reddit. No, Reddit, no. Té una app de... Els redditors van utilitzar una app d'apostar en borsa. De comprar accions en borsa per no necessitar un intermediari extern que regulés aquestes gestions. Vale. Per poder fer la pirula. Total, els especuladors fent, evidentment, al·legant el joc net, exacte, van anar a aquesta aplicació i li van dir, oye, que ens estan fotent la pirula, xapa'ls. I l'aplicació va dir, pues tens raó, acaba. Tens raó perquè ets un advocat del joc net, t'hauria de fer costat, i va decidir tallar els redditors. I tu diràs, hòstia, s'ha acabat la gràcia. No. Perquè ara aquesta aplicació està rebent una querella legal per part dels redditors per haver-los tallat el flux sense motius reals per fer-ho. No, doncs això, i res, volia portar aquesta notícia perquè si bé aquí només ens dediquem a notícies d'alta importància i d'alta actualitat, i aquesta no és ni una ni l'altra, perquè al cap i a la fi això va passar a gener, a finals de gener, i té importància zero. Què és Wall Street? Què és Wall Street? És l'IBEX 35 venido a menos. Wall Street, allò que va acabar a 1929. A qui li importa? Exacte, no s'han recuperat des de llavors. No s'han recuperat des del 1929. Hòstia, tio. Com fas broma d'una tragèdia. No, escolta. Però fa tant temps que ha passat que pots fer la broma. No? Espero? Sí, exacte. La meva segona notícia és sobre 2001. T'explico. Odissea a l'espai. No, l'11 de setembre, tio. Tallem. Fins aquí el podcast d'avui. Ens veiem, us estimem molt i res, si sou d'un poble, felicitats per ser-ho, vigileu els camions blindats que ningú els robi. O sigui, ara ja m'acabes de vincular aquesta d'anar després a la furgó blindat, maleït desgraciat. Vale, fem un moment. No, això es queda, no estic parant de gravar pas,
No, gràcies, que està bé. Així sabrà també la gent en quina d'això ho gravem. Nois, el Daniel em suporta. Aquest podcast li canviarem el nom a Daniel suporta Àlex. Gràcies per escoltar aquest episodi d'Audio.png. Escrit com la paraula pur, no com el símbol pur. Que sí, que ja ho hem dit, això. Podeu trobar-nos a Twitter i a Instagram, a @audio.png. P-U-N-T. Passeu-vos a deixar algun comentari o alguna cosa. O a insultar-nos, a fer-nos mofa, a fer-nos escarni, el que preferiu. Hòstia, i el Dani vol que us digui molta merda. Això ho deixem aquí. M'encanta.